Cabaret és una obra que ens ha encantat, és un clàssic, un musical clàssic que penso que tothom agradaria, no? Haurien de veure, realment una obra que els hi ha arribat moltíssim. Estaven aplaudint, que els hi feia mal fins i tot de tant aplaudir, i a aquesta edat costa molt, no? I sobretot aquests que no els agrada molt el teatre. Nanos que no havien anat mai i realment els ha encantat. Me di cuenta de que yo ya era enigmática y sofisticada. Querido, soy Sally Bowles. Cabaret és una obra que té molts temes a tractar, que no només parla de l'alegria, del desenfreno, no? Sinó que realment toca moltíssims valors, no? Humans i després també polítics, per parlar doncs, això, del tema del racisme. Sí, hi ha molts temes per tractar de tercer batxillerat. ¿Y qué hay del bien de Jesús? Él no es un alemán. ¿Ha nacido? ¡Él no es un alemán! Una obra que et va canviant la teva manera de veure, no? L'obra, perquè al començament és una obra molt festiva i a poc a Comença poc... d'una manera i acaba d'una altra. Això sí, hem vist les 10 perles, perfecte, els ha agradat molt, però realment tampoc hem tractat res més. Ara, quan arribem, doncs parlarem una miqueta de tot el que han vist, perquè també està bé que vegin, que tinguin una mica la sorpresa al final, aquesta que no s'esperen, no? I realment que penso que és una obra que serà inoblidable per ells, que no la tornaran a veure, serà com aquestes obres mítiques, Maricel, o quan eres petit vaig anar a veure això, jo penso que serà una obra... Sí, tindrà com el petit record aquell. Sí, però hi ha un record que sempre que no l'oblidaran, penso.